El repte d'aquesta càpsula és que puguis identificar el nivell de maduresa digital de la teva organització. I això s'aconsegueix construint un mapa de recursos que t'ajudi a veure què tens i què necessites en funció d'on vens, d'on estàs i de cap a on vols anar. La transformació digital té més a veure amb transformació que amb digital. És a dir, aquest mapa de recursos o aquesta diagnosi t'ha d'ajudar a veure en quins aspectes t'has de transformar. I això té a veure amb hàbits, té a veure amb creences, molt més que amb softwares o amb plataformes web. La primera dimensió és la d'estratègia. Tens definida una estratègia amb uns objectius de què vols aconseguir a mig termini? Sigui aquest mig termini 1 mes, 3 mesos, 1 any. I quin paper té la transformació digital en aquesta estratègia? Com l'has incorporat? Si no tens una estratègia és molt difícil avançar i aniràs donant cops de cap al ritme d'una transformació digital en la societat que té un ritme extremadament veloç. Lo important és que no et deixis endur per aquesta velocitat de canvis i tenir una estratègia formulada t'ajuda a mantenir-te en el teu rumb. La segona dimensió del mapa són les persones. No hi ha cap organització que treballi sense persones. Quan estem fent el mapa de recursos digitals o la diagnosi de maduresa, hem d'identificar amb cada una de les persones particulars quines necessitats tenen per abordar aquesta transformació digital. Necessiten coneixements i, per tant, hem de planificar una formació. Necessiten millorar les infraestructures perquè les que tenen no els hi permeten abordar la transformació digital. O el que és més habitual, necessiten un acompanyament per aprendre a utilitzar i a treure rendiment de les noves eines o de les noves tècniques d'anàlisi. En aquesta dimensió de les persones és important identificar a on hem de dedicar recursos i posar en valor que l'acompanyament és imprescindible per abordar la transformació digital. I finalment hi ha d'haver una persona que tingui una visió global de tota la transformació o de tot el procés que volem transformar. Fins i tot, si ets autònom o autònoma i treballes sola, dedica unes hores a tenir aquesta perspectiva de visió global de la transformació, perquè és imprescindible. Les dues dimensions que hem vist fins ara, la d'estratègia i la de persones, es corresponen amb qualsevol organització fàcil que faci. Ara bé, a partir d'ara, les dues dimensions que veurem són molt específiques i cada organització haurà d'adaptar els missatges a la seva situació. La següent dimensió és la dels productes i serveis que oferim. Hi ha productes i serveis amb els quals és molt difícil incorporar alguns procediments digitals. Per exemple, si arregles sabates. En canvi, en d'altres, és imprescindible que incorporin noves tendències o nous desenvolupaments. Per exemple, si tens un despatx d'arquitectura o una empresa de reformes, potser és interessant invertir en realitat augmentada perquè t'aportarà un valor molt diferencial. La següent dimensió és la que uneix els proveïdors amb els clients, és a dir, les operacions. Hi ha empreses que en aquestes operacions tenen un nivell de complexitat molt elevat, perquè tenen gestió d'estoc, perquè tenen molta maquinària, perquè tenen molt de risc de poder-se quedar sense proveïdors. Aleshores, aquí les plataformes de software especialitzat, com són un ERP, un MES, que són noms, són sigles de tipus de software, i després hi ha les diferents marques,
et seran molt útils per optimitzar el procés d'operacions. En canvi, hi ha altres empreses que les seves operacions són molt senzilles o no requereixen un nivell elevat de digitalització. Aquí el que et volem dir és que no passa res si en el tipus d'activitat que tu fas no té cap sentit incorporar software especialitzat en gestió interna. No t'estàs quedant enrere de la transformació digital si aportes més valor pensant en una llibreta que no pas incorporant software molt complexa. I finalment les comunicacions, que és una dimensió que totes les empreses han de tenir en major o en menor mesura. Per abordar la transformació digital has de pensar fins a quin punt és interessant digitalitzar les comunicacions o precisament allà on estàs aportant valor afegit és en la comunicació personalitzada. Per exemple, pots plantejar-te posar contestadors automàtics, sigui al telèfon, sigui al WhatsApp Business. Et pots plantejar, si en la teva empresa s'entreguen comandes, programar una sèrie de mails informant sobre l'evolució de la comanda que tranquil·litzin el client. O, per exemple, si ofereixes serveis amb certa periodicitat, pots plantejar-te implementar una newsletter per informar de les properes activitats. Ara bé, una de les coses que hem d'evitar sempre quan estem digitalitzant les comunicacions és convertir-nos en spam. És a dir, el pitjor que et pot passar és que enviïs informació que no interessa a les persones determinades. En aquest sentit, és imprescindible que segmentis bé la teva base de dades, que serà el que farem en una de les properes càpsules. I fins aquí aquesta càpsula sobre el mapa de recursos digitals o la diagnosi de transformació digital. Si necessites ajuda, pots comptar amb el personal tècnic del Consell Comarcal del Garraf, de No de Garraf o dels departaments de promoció econòmica dels ajuntaments, que t'ajudaran a poder abordar aquests exercicis i enfortir-te.